Europa està en el centre, que sí? I mirant cap ahí, mirant cap a la dreta, veiem Àsia, i mirant cap a l'esquerra veiem Amèrica. Doncs bé, el mapa se pot mirar de moltes maneres. Els d'Àsia tindran Àsia al centre, tindran Europa a un costat i Amèrica a l'altre. El món és rodó. En el món no hi ha centres, en el món hi ha països i hi ha sobretot persones. Hi ha relacions entre els països. Avui en dia hem de reivindicar la importància de València, la que va tindre entonces i la que pot tindre ara. I ho podem fer de moltes maneres. El turisme, que és el que jo represente, l'Agència Valenciana de Turisme, el turisme també pot suposar una trobada entre les persones, un intercanvi cultural, un fer el món xocotet i la ment i el cor ample. Això és el que tenim que aconseguir també a través del turisme. Perquè mireu, la gent ha viatjat tota la vida, a vegades, desgraciadament, per necessitat, o perquè ha tingut de fugir dels seus països, a vegades per negocis, per comprar i per vendre mercaderies, però viatjar per plaer, viatjar per oci, algo que afortunadament, o millor dir, que desgraciadament alguns no poden fer, però que afortunadament cada dia ho podem fer més, és algo molt gran, algo que ens apropa als pobles. Per tant, jo vos anime també a que tingueu aquesta ment àmplia, a que viatgeu, a que conegueu món, a que rebeu hospitalàriament els que venen ací per el motiu que siguen, a que fem aquest món més menut i a que fem aquestes ments més grans. El món sempre ha de canviar i sempre ha de canviar a millor i la societat valenciana confia en vosaltres per a fer aquest canvi del món cap a millor. Moltes gràcies i que ho passeu bé. Moltíssimes gràcies a don Josep Gisbert, que és el director d'Estratègia Territorial Turística de l'Agència Valenciana de Turisme. Ara vos vaig a fer que, per favor, vos pregue que se lleveu tots les xaquetes per a que les fotos pugueu lluir les vostres camisetes dels colors de la ruta que hem trobat, de la ruta de la seda. Per favor, tots les camisetes. I ara anem a cridar a Pau